Que no es diumenge la fira de gent gran, És demà dissabte. Demà dissabte, sí. Avui és divendres, demà és dissabte. I hasta ahí llegamos, no? Sí. Demà dissabte és la fira a les Salines, la fira de gent gran. Jo me'n recordo que hi vaig anar l'any passat, si no m'equivoc, va ser a Sineu, no? A Sineu. Molt bé, comencem. Manu, amb tu, amb això i allò, amb els nostres amics del grup Güell. El seu preci, en Xisco Bouçà. Xisco, bon vespre. Bon vespre. Què tal? Avui estem ben acompanyats. Molt ben acompanyats i estic molt content perquè presumesc de tenir certa amistat en Hermosinda i ja tenia ganes de tenir-la en el nostre programa, no és així? Hombre, Bé, idò, fer la presentació i endavant. Hermosilla és la que mos dona la pasta, millor dit, i la de està bé. Hermosilla, pues, des que està, hi ha una bona col·laboració. Hermosinda. Hermosinda. Sí, que és com el Palma Futsal, que deies Palma Fluixar, i dic, els d'Ibero estaran muntat un equip de futbol. Hermosinda. Perdona, és que la guapa. Sí. Bé, estic acostumada. Me diuen de tot. Hermosinda Mariño, pels amics Hermo. Persona, pues, com som Antoni Fuster i Llorenc Guilmés, del Consell, que ens apoya molt, feim la trobada de gent gran a Lluc gràcies al Consell i ella, i és una bona amiga. Ets la directora insular de promoció sociocultural, no és així? Efectivament, sí. Benvinguda. Moltes gràcies. Com tu saps que tot, ja veus, amb aquestes informalitats, però són propers, però el que te comentava antes a micròfon tancat, ser propers també ens va molt bé. Sí. Perquè sortim un poquet de tal vegada del protocol de tal, però això també agrada a molta gent, no? Ser més de família. Això és el meu estil. És el teu estil. És el meu estil, sí. Tenim la part forana, tenim la gent gran, que està molt content de nosaltres estem molt agraïts cada vegada que surten els observatoris balears de medis i tot això, i ara han sortit i estan molt contents. Conta'm-nos un poquet quina és la teva funció i què és el que vosaltres feis. Bueno, jo des de la meva direcció el que duc són les associacions de gent gran, que en tenim 172, i des d'aquí nosaltres ajudam a que són associacions en clubs, els donem una subvenció perquè ells puguin subsistir amb activitats. Ells fan gimnasi, fan ball de bot, tallers, ben que dir, ball en línia, ball de saló, tot el que sigui. I després excursions, nosaltres els apaiam a l'autocar i ells llavors programen les seves excursions. I què més? Des del Consell, quan vàrem entrar, el president Llorenc Guilmés sí que ens va demanar que fagéssim activar més la gent, tenir un envelliment actiu. Se fan cursos d'informàtica per gent gran per poder tenir una vida més digital, que els estiguin un poc més informats, a l'hora de poder entrar en el banc, a la seguretat social, es poder tenir un poc més d'informació, es poder entrar a la pàgina del Consell mateix, que des del Consell han tret també un canal de WhatsApp on la gent se pot informar de tot el que el Consell va traient. Això el que he fet perquè la gent tingui més vols puntats en el sorteig és veure que han donat uns 2 números de telèfon que el mateix personal del Consell pot ajudar a inscriure-se a la gent que no té medis o no té família. Perquè no tinguin coneixement de tal. Sí. A part de les estades, se fan els viatges, són viatges culturals també, se va fer el viatge a Menorca, va ser un viatge molt guapo, la gent m'ho va agrair molt, perquè... Va tenir molt d'èxit, eh? Molt d'èxit, sí. La veritat, perquè va ser un viatge molt cultural, la gent m'ha dit, mira que hem anat a Menorca, però no hem vist la Menorca que tu m'ho has ensenyat. I la veritat que va estar molt ben preparat, i igual que les estades. Te diré una cosa, Manu, les estades... és un hotel, fan activitats, però tanta de gent després ha vengut a donar-me les gràcies, però és per... tenen problemes a casa seva, i són 3 dies que s'olviden dels problemes com de salut, com familiars, com el que sigui. I ells t'ho agraeixen. És que hi ha gent plorant i te diu, és que m'ha salvat la vida, i això és molt guapo. Hermo, he xerrat moltes vegades d'això amb en Xisco. La gent gran, i quan tu els estàs fent cas, nosaltres que presumim en Ràdio Murta de tenir un target que els tenim a tots, és molt agraïda. Això. És molt agraïda. I això no és així, Xisco? Quan ell, per exemple, que està fent una labor fantàstica amb el seu equip, evidentment toca molta gent gran, és agraïda. I això te fa
No se paguen dos bés. Ara la trobada que feien dia 10 de maig de gent gran, que ha de pujar allò que ja que va en el prior, pues és veritat que la primera vegada que ho van fer ens pensava que hi havia poca gent i omplim, no posem més gent perquè no hi cap. I el que dius tu, la gent s'agrida, és una manera de sortir del problema que teva. Jo això de l'hotel estic d'acord amb tu, perquè jo, una de les meves voluntàries, duia un grup d'una associació i normalment... Molt difícil. La DJ. Sí, la DJ Paquita, que estava amb bona gent. Exactament. Bona gent, sí, bona gent. Anàvem 2 dies a un hotel i carregaves piles i desconnectaves. I a vegades és molt important que desconnectin. I també és molt important que la gent surti amb altra gent i xerri i se conten els seus problemes. I és veritat que quan tu contes els teus problemes pareix que se'n va a la meitat. Ja. M'entens? I se falta de comunicació, perquè molt de gent pot estar a casa seva, tancada, i els problemes comencen a créixer. Jo crec que la bona labor que fas Consell, en el tema jo ho puc dir perquè nosaltres col·laborem molt. Ho toquem amb les mans. En toquem amb les mans, en el treball de gent gran i això, és important, és molt important. Hermo, jo me'n record que el Preci Galmés directament, ell és esportista, i me va comentar això, perquè ell a part és oient de Ràdio Murta, i que estava, no una aposta personal, però sí que el tema de la gent gran li importava moltíssim. Molt. Era un dels temes que ell sí que volia tornar a posar en marxa en el sentit de que sí, la gent necessitava activar-se i era un dels seus punts que ell volia posar en funcionament i la veritat que ho varen començar a posar en marxa i molt bé, la veritat que molt bé. Quins projectes teniu ara mateix més rellevants o innovadors que ara t'agradaria destacar en aquests moments o que tingueu previst? Bé, ara mateix, xerraven de la fira se va fer l'any passat, va ser la primera vegada que se va fer. Que va ser una passada, jo hi vaig anar. Va ser a Sineu, no és així? Va ser a Sineu, va ser la primera vegada que se va fer. A veure que sempre qualque fallo sí que fas, però bueno, d'aquí aprens, són persones. Clar, sempre hem de pagar la novetada. Sí, però a veure, varen venir, eren 1.500, si no vaig malament, i ara enguany arribarem a les 2.500 o més. Jo tenc controlades unes 2.200 amb autocar i llavors tot el que ve en cotxe. Clar, és que arribarà a venir molta de gent. A veure que la fira s'havia de fer diumenge passat, per veure que per els problemes meteorològics no se va poder fer, se va suspendre a darrera hora, a divendres se va esperar fins a darrera hora. Intentant que se pogués fer. Que emergències mos digués definitivament si se podia fer o no, i bueno, s'ha passat aquest dissabte, jo espero res que vagi bé, perquè tot està preparat, hi haurà moltíssimes activitats, hi ha concert de coral, hi ha tots uns tallers de conferències, hi ha exposicions, hi ha tallers, i tot llavors, les activitats vagi en línia, tot el que se fan a les associacions serà tot el que es posarà allà. A part, llavors hi ha estants, que n'hi ha 52, crec que són, i allà totes les associacions, part de les associacions que han pogut venir, es posaran totes les seves manualitats que han fet durant aquest temps. I què més? A part, després hi ha empreses o tal que fan feina en gent gran que també estaran... Jo l'any passat me'n record que vaig veure que vaig dir, ostres, que interessant per l'oferta que hi havia, per exemple, d'agències de viatges. Hi havia Viatges Contiki, hi havia Alcon Viajes, hi havia tal. I la gent podia anar i allà hi havia els seus departaments comercials i els hi mostraven i podien comparar i podien triar. És a dir, estants centrats en el producte de sènior. Sí. A part d'això, llavors també se fan uns reconeixements. Aquest dia se fan uns reconeixements a entitats que han fet feina per gent gran o que han col·laborat amb la gent gran. Enguany tenim allà la FUEIP. La FUEIP són els grans actius, que són de la universitat, que han fet tot aquest curs de digitalització per gent gran, que ha tingut molt d'èxit. Els mateixos professors han anat a les associacions a fer les classes, així se'ls ha facilitat a la gent que no s'ha de desplaçar. Després se dona la Fundació Aeronàutica, que també ha fet visites, com en Espull Major, a Sant Bonet, a l'aeròdrom de Vilafranca, en el port de Pollença. Són visites que ells han fet sense ànim de lucre, ben que dir ells, ho fan perquè els agrada i és una cosa que també se'ls ha de reconèixer. I com sabeu, Hermo, el que els agrada, és a dir,
Quin és el mecanisme que teniu per conèixer la demanda, les peticions de la gent gran? Mira, jo quan vaig entrar, el meu objectiu primer va ser visitar totes les associacions. Jo el que volia era visitar-les, veure en la situació que estaven. Me'n vaig trobar unes que van estar en molt mala situació, la veritat que se'ls va haver d'ajudar molt, i altres que anaven funcionant, i altres que anaven molt bé. Sobretot van molt bé les que són més de la part forana. Clar, tenen un local que és de l'Ajuntament, elles ho poden dur més bé, però la part de Palma i tot això sí que tenien més problemes. Però molt bé, jo el que vaig fer és escoltar-les. Vaig visitar una per una i escoltar la gent. Ells mateixos ja han fent el que ells m'han demanat. Que tenim problemes per poder entrar a internet, es poden fer tràmits, per vinga, anem a fer aquests cursos. Necessitem excursions, què ens pots oferir? He anat cercant llocs on fossin gratuïts o que ells poguessin anar. Tot el que ells m'han anat demanant, ajudar-los, per exemple, amb estatuts, me pots ajudar que nosaltres tenim uns estatuts, tal. Tot, els he anat escoltant, tot el que ells volien els viatges, volien hotels, perquè has de sincer-se, però que no podien entrar, que hi havia poques places. Doncs el Consell el que hem fet és això, escoltar-los. I ajudar-los com van xerrar, Xisco, me'n record que van xerrar amb en Juanjo de Colònia perquè hi havia aquella queixa reivindicativa de gent gran, de vegades que xerraven dels bancs o de tal, que dèiem. És que pareix que no saben treure dos bes del caixer i perquè els hi costa ajudar molts de vegades. Primer de tot, és molt important que la persona que estigui a un lloc d'aquest li agrada el que fa. Si li agrada el que fa, fa més feina, més gust i disfruta. No m'agrada. Exactament. M'agrada. Sí, t'agrada, te vas a marxa també, un altre d'aquests marxistes. És a dir, és molt important, perquè si posa una persona a deports, que no li agrada deport, fa perquè ho va fer. Ja, per això li van dir al nostre amic David Salom quan el van dir, mira, això és un encert, perquè estàs xerrant d'un esportista d'èlit i que coneix perfectament que ha estat en els dos bandos, no? Exactament, és important saber. Negociar, sí, jo fa un parell d'anys ja que ens coneixem, citat que ha tingut una bona col·laboració, han tingut ajuda, i és molt important, i jo amb la informàtica me passa que vaig aprenent a bufetades, és que avui tot és informatitzat. I si no saps informàtica no pots fer res. I és molt important que l'administració col·labori i doni. Però el que dèiem, jo sempre dic el mateix, els bons generals són aquells que estan a les tropes. És a dir, si tu vas a xerrar en l'associació de tal puesto i te conten els problemes, tu pots trobar la solució. Però si no saps el problema, és molt difícil que trobis la solució. I a vegades ens posen els polítics, ens posen gent que no li agrada el que fa. I ho fa perquè l'ha de fer, però no el mateix la persona... Quan tu no ho fa de manera vocacional, com en el seu cas, jo ho sé perquè tenim amics en comú i a part de seguir per les xarxes i tal, i tot el que diu és clar i llampant, és a dir, ell ha anat a totes les associacions, jo l'he vista per tot Mallorca i és una passada. Jo que la seguia bastant per Facebook, m'ha pas que hi ha dies que va a 5 o 6 puestos, si no m'he equivocat. Sí. Això és important, saber de sonar. Ser proper. Ser proper, exactament. No hi ha cap secret. Escoltar... Aquest és èxit. Escoltar i escoltar. I això, jo, suposant que Güell he xerrat dels problemes nostres, perquè jo quan hi fa Güell era analfabet totalment, i gràcies a la col·laboració han anat fent tot millor de cada dia. Però dic, és molt important posar en aquests puestos gent que li agradi el que fa. Va de sa mà, vulguis que no, xerram de gent gran, xerram del Consell, xerram del grup Güell, ja no només de la marxa del Güell Lluc a peu, hi ha molt de punts en comú i va de sa mà també, no és així? Sí, sempre. Sí, nosaltres podem fer el que fem, i jo sempre ho he dit, gràcies a la gran col·laboració que tenim del Consell, dels nostres voluntaris i les empreses també que col·laboren nosaltres. Si el Consell no ens ajuda com ens ajudi, no podem fer el que fem. Si ens hauríem de fer un preu exorbitant. No, està clar. El que m'has dit antes, que més fa de la meva direcció, després se dona una subvenció, que és per grans esdeveniments, que és el que nosaltres donem en el Güell. Clar, ells se'ls dona una subvenció i des d'aquí ells poden fer... Tenen eines per poder... Sí, però jo en Xisco el vaig conèixer ara fa 2 anys, la veritat des del principi molt bé, sempre mos enduï molt bé,
col·laboram amb ell perfectament i mai he tingut, ben que dir, sempre que m'ha hagut de menester, sempre he estat, ell pot dir aquí que sempre he estat. Quan vàrem fer ara que la darrera pujada vaig anar a Palma i a les 4 de la matinada era Inca a donar la sortida, era amb ell, ben que dir, no som una persona, ben que dir, el dia té 24 hores, jo a vegades no me basten les 24 hores, com jo dic. He arribat a deixar part de la meva vida, com personal, com familiar, per ells, però s'agraeix. Perquè és vocacional. Ells m'omplen, m'entens? En el final, ells m'omplen i jo estic molt agraïda. És que t'entenc perfectament perquè me sent, com jo quan estic fent Ràdio Murta, lo de la gent gran, a més que si tens la sort de que disfrutes de lo que fas, és a dir, ja poden tirar hores perquè han tirant d'hores. M'ho duim bé en el meu fill i jo, perquè tots dos pensam igual. Molt bé. M'entens? Igual que tu i jo m'ho duim malament perquè pensam igual. Molt mosseguem, però m'ho duim molt bé. Diu que la confiança mata. Sí. I això és molt important. Trobar gent, jo en Saporà, enguany, en el personal del seu departament els hem entregat un ciuret gràcies a la col·laboració que han fet amb nosaltres. I això és molt important. També, si ella és bona i darrere té un bon equip, pot fer molta bona feina. Sí, la veritat és que tenc un bon equip, la veritat que darrere té molt bon equip, tenc unes atletes i com un tècnic que són un 10 per jo, i li he de donar les gràcies. Li he de donar les gràcies a elles. Bueno, si me deixes vull enviar un beso molt especial a una persona que fa feina en jo, que ara mateix no hi pot ser per problemes de salut, però bueno, Yolanda, un beso molt fort, perquè val un món i sé que ella ho duran per endavant. Clar que sí, i de Yolanda molts d'ànims, de part de Hermosinda i de part d'en Xisco, de part d'en Manu i de tota la gent. Jo puc dir que estic molt agraït en el personal teu, perquè és veritat que som un poc pesadet i gràcies a elles puc fer els papers que són complicadíssims. Són complicats. I tenim una ajuda absoluta. És a dir que crec que ho he dit moltes vegades que jo dono gràcies als funcionaris, tant de l'Ajuntament, de CIMATS... És un defensor total dels funcionaris. M'entens? I enguany han donat un premi perquè els se mereixen. Tothom és molt bo fer criticar, per criticar de saber el que fan. Però no estan valorats com... No. En totes parts considerades en mi casa calidada. Preferim el xiste o fer tal, però no. Sí, però jo dic, jo estic molt agraït tant a elles, en especial d'ells, l'Ajuntament, carreteres, activitats classificades, Consell, i saps que un 10. I, Hermosinda, per anar acabant, malament vosaltres aneu per legislatura, què és el que preveus a mig, llarg plaç amb aquesta iniciativa tan bona que heu tingut per la gent gran per part del Consell? Home, jo m'agradaria que no s'aturés, ben que dir. Tot el que he anat una altra vegada tornant a posar en marxa coses noves, com coses que ja se feien antes, que se pogués seguir duent. Ben que dir, s'ha de pensar en ells. Ells fa molts d'anys, ells han fet molta feina, ben que dir, han fet moltíssima feina, jo ho veig en els meus pares, i crec que s'ho mereixen. S'ho mereixen. Per tot el que han fet ells, com diu jo el meu conseller, Antoni Fuster, ells no miraven ni quina hora era, si era cap de setmana, si era... Sempre han fet molta de feina, han aixecat aquest país i crec que se'ls ha de poder valorar i donar tot el que ells necessiten. Jo crec que estem fent molt bona feina i si un moment determinat jo ja no hi fos, la persona que hi hagués en el meu puesto m'agradaria que pogués seguir la mateixa línia que duc i si és millor per ells, millor, però sí que segueix duent aquesta mateixa línia, perquè ja els veig molt contents, la veritat que ha canviat molt. I ho veig. Donar-vos l'enhorabona per aquesta iniciativa. Per favor, m'imagino que convides a tota la gent que ens està veient a que demà dissabte vagin a la fira de gent gran de les Salines. Sí, jo convido a tothom que vengui, s'ho passarà molt bé, és de les 10 a les 5 de l'hora baixa, perquè és de matí tots són activitats fins a les 2. Després allà, bé, hi ha restaurants per dinar, tothom se podrà moure així com vulgui. També hi ha un càtering, ben que hi ha un càtering, que allà també poden comprar menjar,
i anima tothom. Jo només deman que, per favor, faci bon temps, però sí que veniu. Vosaltres també esteu convidats, podeu venir. Moltes gràcies. Jo l'any passat vaig venir, si aneu. Per això. I Ens vàrem veure allà, te'n recordes? I l'any que ve... Ens vàrem veure tu. Ell i jo ens vàrem veure allà. Per vendreu, I l'any que ve encara serà més gros, no és així? Sí, l'any que ve, si no hi ha res de nou, se farà Porreres. Ah, Porreres! Això és quasi una primícia. L'any que ve, sí. M'encanta Porreres, tenim molt d'amics a Porreres. I moltes gràcies per estar amb nosaltres, Hermosindra. Ja saps que ets a casa teva i a la vostra disposició, Hermo. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Xisco Bausà, fins aquí la secció d'això i allò, amb el Grup Güell. Avui hem disfrutat, tenim una senyora guapa i simpàtica. Avui heu disfrutat. M'encanta. Perquè va de controlar ell, cada setmana arriba a la pesadeta. Aquest Xisco Bausà. Això i allò, amb el Grup Güell. I avui amb una bona amiga, amb força i amb un sentiment vocacional, que és el que ens agrada a nosaltres, de lo nostre, de lo proper, la gent gran com no. Fins aquí aquesta secció. Això i allò. Això és Manu amb tu.